Sí, sí. Val, i això, sí, ho tenim que contar. Val, Rocco. Ai, mira, Rocco, que pense que ahí n'hi ha algú. Seran els xiquets i xiquetes de ninos? Vols que li contem el que m'acabes de contar, Rocco? Val, mireu, xics i xiques, és que ha vingut Rocco a contar-me que fa uns dies va aparèixer un virus que tenia una corona al cap i era molt roïn. I tenien que fer entre tots que es fera xicotet i que desapareguera. I sabeu què? M'ha dit Rocco que per a que tot això passe és superimportant que se rentem les mans. Però, Rocco, se rentem les mans en aigua i alguna més? Vale. Ah, vale. És en aigua i en què més pot ser? Aigua i... És aigua i sabó, Rocco? Ah, és aigua i sabó. Però m'ha contat Rocco que també és molt important saber com se tenen que rentar les mans. Atents, que vos anem a explicar com poden rentar-se les mans bé. I aquests són els nostres dits. Aquest li diuen polgar. Este és el dit índex. Este li diuen cor. Aquest és el dit anular. I aquest tan menudet és el dit menyic. I tots junts estem a la mà. I ara tenim que rentar-nos. Si fiquem sabó, si rentem la palma de la mà, ara rentem el polgar. Després el dit índex, el dit cor, el dit anular i per últim el dit menyic. I entre els dits també tenim que netejar. Ara obrirem l'aixeta. I ja estarien netes les nostres mans. Es va fer xicotet i desaparegué. Doncs bé, xics i xiques, ja sabem com rentar-se les mans i fer que a poc i ese virus de corona se faci xicotet i se'n vagi lluny. Un beset molt fort de part de tot l'equip de niños. Di adeu, Rocco. Adeu. Hola, jo sóc Mila i també em rente les mans. Jo també em rente les mans. Jo també me rente les mans. Jo també em rente les mans. Hola, soy Irma y yo también me lavo las manos. Hola, xics i xiques, soc Paula i jo també me rente les mans. Mireu. És superimportant, Haveu vist? Netes. Soc Clara i jo també em rente les mans. Jo també em rente les mans. Soc Andrea i jo també em rente les mans.
Jo també en rente les mans. Hola, jo també en rente les mans. I este és Bola, el meu gosset, i també renta les potetes. Quan ells pugen del passeig al carrer, també es netegen les potes. Sé que hay en tus ojos con solo mirar que estás cansado de andar y de andar y camina girando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara con los